5 llocs del món on està totalment prohibit entrar. Has pensat mai que encara hi ha llocs al món on pràcticament ningú pot entrar? Doncs sí, alguns estan protegits, altres amaguen grans secrets i alguns són massa perillosos. Avui et porto 5 llocs on, si intentes entrar, segurament tindràs molts problemes. Número 5, l'illa de North Sentinel Island. En aquesta illa viu una tribu que fa milers d'anys que viu completament aïllada. No volen cap contacte amb el món exterior i el govern de l'Índia ha prohibit acostar-s'hi. Això es fa tant per protegir la tribu com per protegir els visitants. Número 4. És una base militar, es diu Àrea 51. És una base militar molt secreta. Ningú sap exactament què hi fan a dins i per això hi ha tantes teories. Hi ha que diu que hi amaguen tecnologia molt avançada i fins i tot extraterrestres. El que sí que segur que és que no pots entrar sense autorització. Número 3. La cambra forta global de llavors de Svalbard. Aquest lloc sembla una pel·lícula de ciència-ficció. A dins s'hi guarden milions de llavors de plantes de tot el món. Si algun dia hi hagués una gran catàstrofe, aquestes llavors servirien per a tornar a cultivar aliments. Només hi poden entrar persones autoritzades. Número 2. Els arxius apostòlics vaticans. Aquí es conserven documents molt antics i molt importants. No és un lloc obert al públic, només alguns investigadors hi poden accedir amb un permís especial i moltes persones creuen que encara hi ha secrets que ningú coneix. Número 1. L'illa de Poveglia. És una illa abandonada que té una història molt fosca. Fa molts anys es va utilitzar per a persones amb malalties contagioses i més tard també va tenir un hospital psiquiàtric. Avui està tancada al públic i és considerada un dels llocs més misteriosos d'Itàlia. I ara et toca a tu. Quin d'aquests 5 llocs t'agradaria veure per dins?